Hola, avui us presentem una novel·la dirigida al públic juvenil, tot i que és una lectura apassionant per tots aquells que vulgueu gaudir de bona literatura. La novel·la és l'evolució de la Calpurnia Tate, de la Jacqueline Kelly. En aquesta novel·la, la protagonista, la Calpurnia, és una nena de 9 anys que viu a Texas, als Estats Units, i està ambientada a final del segle XIX. En aquella època les nenes eren educades per ser bones esposes i bones mares, per tant havien de saber cuinar, saber cosir, tocar el piano, unes tasques que la Calpurnia odiava. Per contra, la Calpurnia l'apassionava la natura, sortir a l'exterior i observar el paisatge, capturar animals i analitzar-los, i tot el que veia, tot el que observava ho anotava en una llibreta. I gràcies a la complicitat del seu avi, que era un naturalista que es cartejava amb Darwin i que tenia el somni i l'esperança de descobrir una nova espècie abans de morir-se, la Calpurnia s'endinsa en el món microscòpic i descobreix què és l'evolució de les espècies, el mètode científic. En definitiva, és una novel·la on la protagonista viu un munt d'aventures per trencar amb els estereotips que li són imposats per l'època i aconseguir els seus ideals o els seus desitjos. I un cop acabeu aquesta novel·la, si teniu ganes de més, hi ha una segona part, que és el curiós món de la Calpurnia Tate, on hi ha més aventures de la protagonista. I fins aquí la recomanació d'avui. Bones lectures!